compta enrere per l'inici de la reforma de Can Amat. Treballadores i treballadors municipals han realitzat una tasca de neteja i embalatge dels objectes i el mobiliari que es trobava a l'interior d'aquesta casa rural benestant representativa del segle XIX. Aquests objectes ens ha costat molt d'acabar de recollir, ara ja els tenim classificats, recollits i guardats i emmagatzemats a diferents magatzems que tenim al llarg de Viladecans. Esperem que quan tinguem el museu, aquests objectes, els que podem veure i els que no, es puguin emmagatzemar tots a dintre del mateix museu. Aquest mes està previst l'inici de la primera fase d'obres del projecte, que permetrà que l'edifici es mantingui en bon estat fins que es pugui començar la segona fase de la reforma. Aquesta primera fase consistirà primordialment en els reforçaments i la restauració de la teulada, dels forjats i de la façana. Com podeu pensar, amb el context de crisi que ens movem actualment, hem hagut de dividir les obres en diferents fases. Aquesta que iniciem ara és la primera. Però tot i així, tot i les dificultats que estem tenint, esperem poder treballar i estem treballant fermament amb la direcció perquè les obres del museu no es parin i així fer realitat el Museu de Viladecans el més aviat possible. Can Amat està declarat bé cultural d'interès local i serà el primer dels equipaments que conformaran el Museu de Viladecans.